Aquesta, que segur que vosaltres vos sorprèn. Una escena que du més de 14 milions de reproduccions i 330.000 compartits des del dia 8 de gener, quan Philips, que és el protagonista, ho va difondre al seu perfil de Facebook. I és que aquesta edat intenta marcar sense èxit un número de la seva mare amb un telèfon de dial. Que dius, i no hi ha manera. Sa mare s'ho passa d'allà més bé quan es mira, mentre que se sent sa veu i una nina que diu, no funciona. Els adults avui en dia no saben manejar un telèfon de 15 anys només. No fa tant, per favor, no fa tant. No, no, no hi ha manera. Objectes que quedaran per al record. Mom, I would like you to do it. I will. I'll show you in a minute. Bueno, volen saber una cosa molt senzilla. Vosaltres, els més joves de la casa, sabeu com funciona un telèfon com aquest? Han sortit en el carrer i mireu el que ha passat. Saps utilitzar aquest telèfon? Sí, mira. No tinc ni idea. Mem, com ho faries? Ai. Jo juraria que sí. El recordo quan era molt, molt, molt petit, que era, tipus, agafaves el nou i l'havies de marcar així. Bé, jo crec que sí, no? Mos mostra com s'ha de fer. Bueno, pues, se despenjaria el telèfon i li donaríem la rodeta, com antigament feia la meva padrineta. Jo crec que sí. Nunca l'he usado, però l'he vist en les pel·lícules. On em vas aprendre? A la casa de la meva àvia. I vas marcant així cada cop, amb cada número? D'haver-lo vist a casa, algun cop, i veure com marcaven així. Bueno, segueix tenint un i quan era petita jugava, i funciona. I de vegades veia com el meu padrí cridava. I després em posa la oreta. Dígame. No, s'ha equivocado.